Si no se m'assent, doncs... Amics, amigues, avui es commemora el 81è aniversari de l'afusellament del president Lluís Companys. Els catalans som donats a commemorar fites històriques, normalment negatives, banyades d'èpica i sovint mitificades. Hem fet de la caiguda de Barcelona l'any 1714 la nostra diada nacional i hem mitificat l'afusellament de Companys, la seva mort descalç, trepitjant terra catalana, el seu per Catalunya, mirant desafiant a l'escamot d'execució. Ens agrada imaginar-ho així. Ens agrada tant que gairebé hem fet de la vida del president quelcom secundari que condueix fins a aquest final. Grandiós, èpic. Jo no sóc historiador. Vinc del terreny de la cultura popular, de la música, la cobla, la dansa, la sardana. No us parlaré de la mort d'en Companys ni de la seva carrera política, no. Hi ha qui diu que la història gira i gira per tornar al mateix lloc. D'altres diuen que desconèixer el passat et pot repetir les mateixes errades. Segurament els catalans n'hem fet moltes errades i les hem repetit sovint. Avui m'agradaria compartir amb vosaltres un moment històric particular en la trajectòria de Lluís Companys que trobo que guarda sorprenents paral·lelismes amb un altre moment històric molt més recent. Us volia parlar dels fets del 6 d'octubre de 1934 per comparar-los amb els fets viscuts a Catalunya d'octubre de 2017. Em direu amb raó que els fets del 6 d'octubre de 1934 van acabar malament. Més de 70 morts, gairebé 300 ferits, i que segurament estaven molt relacionats amb l'aixecament revolucionari d'Astúries, que va acabar amb una repressió brutal per part del general Franco, enviat a pacificar la zona pel govern de les RUCs. Res d'això ha passat a Catalunya l'any 2017, cert. Com us deia, l'ús indiscriminat de la violència era habitual abans, tant per part de miners, d'obrers, d'anarquistes, de policia, de l'exèrcit, de les màfies dels empresaris. Fins i tot l'estat català tenia l'any 34 escamots armats a Barcelona que superaven en nombre els efectius de la Guàrdia d'Assalt o dels Mossos d'Esquadra. Ens explicava el president Puigdemont que l'octubre de 2017 va deixar en suspens la declaració d'independència per evitar un bany de sang. I segurament no li faltava la raó, vista l'actuació policial de l'1 d'octubre. Afortunadament, els temps han canviat i la no violència s'ha mostrat les darreres dècades com una arma molt més poderosa que les armes de foc, i en la no violència ens hem fet uns experts, els catalans. Us deia que els dos fets, els del 6 d'octubre de 1934, liderats per un Lluís Companys, president de la Generalitat de Catalunya i cap d'Esquerra Republicana, i els de l'octubre de 2017, amb el president Carles Puigdemont al capdavant d'un govern en coalició amb Esquerra Republicana, amb Oriol Junqueras com a vicepresident, tenen sorprenents similituds i us aniré enumerant algunes que m'han vingut al cap mentre es preparava aquest escrit. La primera d'elles és el context macroeconòmic. L'any 34, el món sencer viu sota l'impacte de l'anomenada Gran Depressió, el crac del 29, que va fer saltar pels aires els mercats de valors, el sistema bancari mundial i va provocar la crisi econòmica més llarga mai vista. Molts països van patir els efectes d'aquesta crisi fins l'inici de la Segona Guerra Mundial. L'any 2008 va tenir lloc l'anomenada Gran Recessió, desencadenada per la caiguda de Lehman Brothers i el gegant de les assegurances AIG. D'un dia per un altre, 50 milions de nord-americans es van trobar per sota del llindar de la pobresa. Es van desplomar les bosses a tot el món i les polítiques d'austeritat que es van implantar van generar una pobresa generalitzada al planeta. La segona similitud la trobaríem en la situació político-social a Europa. Durant la dècada dels anys 30, nombrosos països havien deixat enrere les democràcies incipients per implantar règims dictatorials, segurament com a resposta a l'avanç de les idees revolucionàries que acabaven de triomfar a Rússia i que començaven a escampar-se perillosament. Més enllà del feixisme a Itàlia o del nazisme a Alemanya, hi havia règims dictatorials durant la dècada dels anys 30 a països com Àustria, Polònia, Bulgària, Hongria, Grècia o Portugal. El descontentament obrer i la pobresa derivada del crac del 29 eren el detonant perfecte per a les revoltes que les monarquies i les oligarquies que tenien el poder volien evitar. Després de la gran recessió del 2008
L'economia mundial cau en barrera i les onades migratòries procedents bàsicament d'Àfrica i d'altres territoris en guerra arriben de forma massiva a Europa. El mateix passa als Estats Units. L'augment descontrolat d'immigrants i les dificultats econòmiques generen un discurs xenòfob, racista i l'augment del recolzament a les forces polítiques de l'ultradreta que acaben ocupant el poder o amb una representació parlamentària destacable a Grècia, Txèquia, Polònia, Eslovènia, Itàlia o Àustria. A l'estat espanyol, l'any 1923, el general Primo de Rivera lidera un cop d'estat que implantarà una dictadura militar que durarà fins l'any 1930. En aquest procés es suprimirà la Mancomunitat Catalana, l'embrió del que seguia després a la Generalitat del 31, i es prohibirà l'ús de la llengua i de la bandera catalanes en l'administració i la vida pública. Es tractava d'acabar amb les revoltes socials i amb el suport al nacionalisme català. Aquesta seria la tercera gran similitud. L'intent per acabar, com sigui, amb l'independentisme. Fem memòria. L'any 2006, el Partit Popular de Mariano Rajoy s'encarrega de presentar 4 milions de signatures que ha recollit per demanar que l'Estatut de Catalunya sigui refrendat per tots els espanyols. Aquell estatut, votat pels catalans i validat a Madrid, serà posteriorment retallat pel Tribunal Constitucional, que declara inconstitucional el preàmbul on es parla de Catalunya com a nació, a banda d'altres articles. Aquesta sentència del 2010 i l'arribada al poder de Mariano Rajoy en la desena legislatura l'any 2011 obriran un període tens de relacions Generalitat-Madrid. L'any 2012, Rajoy i el PP posen en marxa l'operació en Catalunya, destinada a tallar de socarrel a qualsevol preu el creixement del suport als partits polítics independentistes, que comença a fer-se molt evident. Cada pas que fa el govern de Madrid troba com a resposta un major recolzament als partits i entitats independentistes a Catalunya. El govern de Artur Mas fa la primera consulta popular el 9 de novembre de 2014 i les mobilitzacions de l'Assemblea Nacional i d'Òmnium Cultural del 11 de setembre assoleixen xifres milionàries de participants mai vistes abans. Us he assenyalat semblances entre les circumstàncies que van portar els fets del 6 d'octubre del 34 i d'octubre del 2017. Però més enllà de l'entorn hi trobem també paral·lelismes en els mateixos fets. El 6 d'octubre de 1934, Companys surt al balcó de la Generalitat i amb un discurs prou ben conegut assumeix per al seu govern tot el poder i declara l'Estat català dins la República Federal Espanyola. Pel camí queden enfrontaments constants amb el govern de la FEDA i del Partit Republicà Radical de les RUCs, inclosa la desobediència en casos com el de la Llei de Contractes de Conreu, la primera reforma agrària plantejada a Catalunya. El Tribunal de Garanties Constitucionals se la va carregar sense miraments i la resposta de la Generalitat va ser, en aquell cas, promulgar setmanes després una nova llei gairebé idèntica. El 10 d'octubre, d'acord amb els resultats de la consulta celebrada pocs dies abans, el president Puigdemont proclama la independència de Catalunya al Parlament en aplicació de la llei del referèndum i la deixa immediatament en suspens. El 27 d'octubre de 2017, el Parlament de Catalunya aprova la proposta de resolució per la que es posen en marxa els mecanismes per al desenvolupament de la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República. L'aprovació es fa desatenent i desobeint tots els advertiments del Tribunal Constitucional. Abans s'havien desatès diverses instruccions a la mesa del Parlament per no admetre a tràmit les lleis de desconnexió. Trobem paral·lelismes també en la resposta de l'Estat i en l'actitud dels polítics. El 7 d'octubre de 1934, amb el Palau de la Generalitat envoltat per les tropes del general Batet, Companys rendeix el govern. S'entrega en bona part dels seus consellers, és empresonat, jutjat per rebel·lió i condemnat a 30 anys de presó, que haurà de complir el penal del Puerto de Santa Maria. Es suspèn indefinidament la Generalitat de Catalunya. El 27 d'octubre, el Senat aprova per majoria l'aplicació de l'article 155, intervé la Generalitat i destitueix tots els alts càrrecs. El 2 de novembre, la jutgessa Lamela fa detenir el que queda del govern de la Generalitat. Abans, el 17 d'octubre, ja havien estat detinguts i empresonats els líders socials Jordi Sánchez i Jordi Cuixart per la seva participació en la manifestació del 20 de setembre davant la Conselleria d'Economia. El 7 d'octubre de 1934, el líder d'Estat català i d'Esquerra Republicana, Josep Tancàs, conseller de Governació, i diferents càrrecs polítics i policials passen la frontera i marxen a l'exili.
Després de l'aplicació del 155, el 30 d'octubre de 2017, Carles Puigdemont i diversos consellers del seu govern passen la frontera, marxen a l'exili i s'instal·len a Bèlgica. La repressió posterior als fets d'octubre de 1934 i de 2017 és també sorprenentment similar, com no podia ser d'altra manera. L'estat espanyol sap bé què cal fer en aquestes circumstàncies. L'any 1934 empresonarà fins a 7.000 persones després dels fets del 6 d'octubre. Òmnium Cultural parla actualment de més de 3.000 represaliats encausats per algun delicte relacionat amb el procés. Similar i significativa és també la resposta d'Europa als fets que analitzem. La declaració de l'Estat català del 6 d'octubre de 1934 queda eclipsada per la revolució minera d'Astúries, que estarà activa encara un parell de setmanes. En el cas de la proclamació unilateral d'independència del 2017, ni un sol estat la va reconèixer. Ja veieu que és un camí que haurem de fer sols. Lluís Companys va viure temps complicats, violents. Va viure de prop l'assassinat de Francesc Layret, advocat obrerista i bon amic l'any 1920. Va viure també de prop l'assassinat de Salvador Seguí, conegut anarcosindicalista, urgellenc com Companys i amb qui també tenia una bona i llarga amistat. Va estar molts cops a la presó i no va dubtar en tornar-hi després dels fets del 6 d'octubre. No va complir la seva pena, en va sortir, i aquest seria potser l'últim paral·lelisme amb els fets d'octubre de 2017, va sortir quan el Front Republicà, el Frente Popular de l'Estat espanyol, va guanyar les eleccions de febrer de 1936 i va decretar una amnistia per a tots els encausats per a la revolució d'octubre de 1934. Els líders empresonats l'octubre i novembre de 2017 van ser indultats pel govern del PSOE i Unidos Podemos el mes de juny de 2021. En aquest cas, es tracta d'un indult condicionat que no resol la situació de milers d'encausats que continuen a l'espera que es revisin els seus casos. En tornar a Barcelona, l'1 de març de 1936, Companys ens va regalar la que potser és la seva frase més coneguda. Tornarem a sofrir, tornarem a lluitar, tornarem a vèncer. Fins i tot, aquest missatge seria similar al dels líders empresonats l'any 2017, que ens diuen allò de ho tornarem a fer, un crit que ja han fet nostre, com abans s'havien fet nostre el no tinc por de tantes manifestacions. M'agradaria que aquestes frases, ho tornarem a fer, no tinc por, siguin quelcom més que una frase, que una pintada en una paret. Són temps difícils, com ho van ser els que va viure Lluís Companys abans i després dels fets del 6 d'octubre. I l'estat espanyol, a qui tants cops hem menystingut, sap ben bé com fer-ho per destrossar la vida de qui intenti bellugar-se un pèl del marco legal constitucional. Bé amb l'Audiència Nacional, el Tribunal Suprem, el Tribunal Constitucional o darrerament el Tribunal de Cuentas. Companys va lluitar, va patir, va morir per intentar-ho i tots, avui, en aquest homenatge 81 anys després, li volem fer sentir que allò que va fer va valer la pena, que no tenim por, que som molts, que cada cop en serem més i que ho tornarem a fer, tants cops com calgui, perquè la història es repeteix i es repeteix fins que un dia canvia. Ho tornarem a fer i canviarem la història. Visca Catalunya.